Aquest és un màster que ve a cobrir un buit important de coneixement que avui en dia no s'està fent en els graus de fisioteràpia, que és tota la part d'activitat física terapèutica, vol dir l'exercici com un element de tractament per malalts o per persones grans o per persones amb discapacitat. Els estudis ens diuen doncs, que la millor pastilla per prevenir i fins i tot tractar patologies cròniques com les que abordem en el màster és l'exercici físic. Amb aquest màster, la veritat és que ara veig el meu àmbit de rehabilitació amb gent gran amb uns altres ulls. Jo, al principi, era, bueno, amb la gent gran, doncs, els hi fem aixecar els braços una mica, fer les patadetes típiques que els hi fem a la fisio i ja està. Però, en veritat, podem fer moltes més coses. Jo crec que és molt interessant, de fet, que una cosa que té tanta evidència se practiqui un poc més. És un màster que trenca una mica amb el concepte més tradicional de la fisioteràpia i empodera a la persona perquè tingui un paper actiu en el seu procés de rehabilitació. Aquí tenim doncs, gent que ve del Canadà, d'Anglaterra, de Bèlgica, que són llocs de referència. Hem buscat el millor professional especialista que tracti aquella patologia en concret. Al final, l'estudiant veurà de la mà de molts professionals com abordar des de l'exercici físic un munt de possibles problemes que es pot trobar en la seva consulta i en el seu dia a dia com a professional. Moltes d'aquestes formacions es fan directament a centres assistencials amb els quals ja tenim conveni i, per tant, ja des del primer moment estem actuant sobre malalts i situacions reals. Les dues promocions que han sortit estan totalment incorporades a nivell de treball i estan obrint també àmbits nous de treball en centres que possiblement fins ara no s'havien plantejat aquest tipus d'intervenció. Jo recomanaria aquest màster a qualsevol fisioterapeuta que vulgui rehabilitar a persones amb patologia. La fisioteràpia del segle XXI, l'exercici físic terapèutic, és fonamental. Des del màster podem ajudar a capacitar els fisioterapeutes a tenir aquest coneixement.